Bon dia, doncs. Benvinguts i benvingudes a l'acte de commemoració un any més, 6è any de l'Operació Judes. Tots recordem aquell dia, de fet serà dimarts, vull dir que aquest any hem avançat una mica la data per caure un cap de setmana. D'acord? Hi ha novetats de l'Operació Judes, hi ha novetats d'altres causes que també avui s'us comentaran. I doncs us deixo amb el Martí Bajoral d'Alerta, d'acord? I amb en Pau, és un represaliat del 26F de Terrassa. D'acord? Moltes gràcies. Ara sí que és apagat. Hola, ara sí que és el sent. Bé, com ha dit la Frida, tenim novetats, és veritat, del cas del 23 de setembre, però nosaltres avui, abans de comentar aquestes novetats, el que volíem era posar un poc de context, ampliar un poc el focus i poder parlar d'un parell de casos més que també ens preocupen i que creiem que mereixen la nostra atenció, la nostra solidaritat. I és per això que per parlar d'un d'aquests dos casos tenim aquí en Pau de Rubí i després jo us faré un parell de pinzellades de l'altre cas. En Pau és una persona represaliada, doncs crec que és una persona que mereix, per tant, ser escoltada. Sí, s'escolta. Bueno, doncs moltes gràcies a tots i totes avui per ser aquí també i donar suport també des del nostre grup de suport als companys i companyes de represaliats per l'Operació Judes. Res, explicar-vos una miqueta el nostre cas, sobretot perquè ara ja definitivament tenim una data de judici, el proper 3 de novembre, al jutjat número 2 de Terrassa, on se'ns acusa de desordres i danys, desordres públics, bàsicament pels fets coneguts a Terrassa el 26 de febrer de 2021, on es va organitzar i es va dur a terme una manifestació en suport a Pablo Hasél i en contra del seu empresonament. Per posar una mica de context, i per qui no ho recordi, Pablo Hasél és un raper que principal i bàsicament està complint condemna i seguirà complint fins al 2027, si no m'equivoco. Empresonat per les seves lletres i pels seus posicionaments polítics. Al final crec que no descobrim res a ningú quan diem que l'estat espanyol és una mica selectiu quan es parla de la qüestió de la llibertat d'expressió i principalment per aquest motiu nosaltres aquest dia érem als carrers. Què dir? Nosaltres, després de tant de temps, hem estat discutint bastant sobre què és el que va passar aquella nit i tenim una miqueta la tesi, la hipòtesi, de que després del moment de pandèmia on semblava que tothom se n'havia tornat a casa i semblava que tot s'havia desactivat, l'empresonament de Pablo Hasél per part del govern més progressista de la història també, deixem-ho sobre la taula, doncs no els hi anava gaire a favor. Principalment perquè la seva coherència i la seva línia política portaven a que moltíssima gent, jovent principalment també, tornés un altre cop a primera línia a defensar drets i llibertats fonamentals per tothom. En aquest context, l'esclat va ser, no sé si us en recordeu, però ciutats principalment com són Lleida, com són Barcelona i com són Vic, on l'esclat i la denúncia i la ràbia que hi havia acumulada per part d'una generació que se l'havia tancat a casa i una generació que es veia cada cop més precaritzada i que a més s'enduien un company i una persona per simple fet de defensar unes idees polítiques, tenien una generació molt cabrejada. Veient el que havia passat a Barcelona, el que havia passat a Lleida i el que havia passat a Vic, on el jovent havia, per dir-ho així, pintat la cara a les forces d'ocupació, doncs van decidir que Terrassa no seria un altre d'aquests casos. Fins al punt que van blindar tot el centre de Terrassa i la manifestació va ser brutalment reprimida. Fins i tot es va alertar als comerços locals de que aquella nit hi hauria... Evidentment, Mossos d'Esquadra no van avisar que farien ràtzies i que conduirien amb les seves furgonetes pel centre de Terrassa a 100 km/h, però sí que van anar prevenint de que hi hauria una resposta violenta. I efectivament, en aquest context, acabem a presó 7 joves, 3 dels quals menors,
I actualment són 4 joves, perquè la causa dels menors està arxivada, però 4 joves que ens enfrontem a 3 anys de presó, 16.000 euros de multa, a més de la responsabilitat civil. En aquest context, doncs res, nosaltres entomem el judici tranquils, a la vegada que també convençuts de que manifestar-se no és delicte, i encara menys quan es tracta de denunciar l'empresonament per una persona que senzillament ha posat sobre la taula que el Borbó és un lladre, perquè una de les condemnes és per injúries a la corona i a les institucions de l'Estat. I poca cosa més a dir, jo, del nostre cas. L'únic que sí, com a reflexió així al final, jo tinc la sort que tinc, i els companys encausats, tenim una xarxa de suport, família, amics i companys que ens han fet tots aquests anys d'incertesa i els que estan per venir molt més fàcils. Posar això en valor, posar en valor les xarxes de suport. A vegades no sempre és així, perquè sempre hi ha algú que et fa alguna pregunta absurda, com de dir, bueno, però de què t'ha servit tot allò? Doncs mira, li diria que només el fet que de tant en tant puc tenir un micròfon i dir que Pablo Hasél continua a la presó i em sembla important recordar-ho, doncs ja és un què. Sí, moltes gràcies. Sí, dia 4 de novembre a 2:15 al jutjat número 2 de Terrassa. Merci. Bé, gràcies, Pau. Evidentment, abans d'aquests dies, de fet, els propers dies, farem públiques diferents comunicacions per donar a conèixer més aquest cas, per difondre la data del judici i també d'algunes mobilitzacions que volem dur a terme, que sigui a Rubí o a Terrassa. Jo m'agradaria que, com que, mira, agafo que has preguntat per la data del judici, és el dia 4, el 4 de novembre tindran aquest judici, doncs hem tingut una altra novetat, precisament aquest divendres, vam tenir una darrera novetat en relació al cas dels 4 del Holi, en el qual està també el cas de l'Adri, de Badalona, perquè ens han situat ja data de judici per aquest altre cas també complicat, conegut i amb elevades penes de peticions de presó, pels dies 3, 5 i 6 de novembre. En aquest cas hi haurà 3 sessions de judici, 3, 5 i 6 de novembre. És a dir, que em sembla que ens ho han fet així per concentrar-ho tot en una mateixa setmana que serà força intensa, malauradament. Què ha passat aquí? Alguns de vosaltres ho haureu vist perquè els mitjans de comunicació se n'han fet ressò i jo crec que està bé que ho hagin fet perquè en essència hi ha hagut durant els darrers anys un pare i una mare que han fet una feina impressionant de formigueta, d'anar picant portes, d'anar cridant l'atenció a periodistes però també a artistes, polítics, tot un seguit de persones amb una certa capacitat d'influència doncs han fet una feina impressionant que francament jo no havia vist mai i han arribat a moltíssima gent. Aquests són els pares de l'Adri, amb qui jo expresso públicament la meva admiració per aquesta feina. És un cas dur i complicat, com tants altres, però en aquest cas la veritat és que, com en pocs altres, he vist la implicació d'aquests pares, l'esforç que han fet i bé, soc conscient del seu patiment i que, per fer-ho més complicat encara, el que ens ha sorprès més és que el cas de l'Adri, que remunta a l'any 2018, l'any 2018 en el que els feixistes d'un sindicat policial que es diu Jusapol, quan es complia el primer aniversari del referèndum del 1 d'octubre, van tenir la barra de convocar una manifestació a Barcelona,
sota el pretext de la reivindicació salarial de millores salarials. Però ells comunicaven a tothom que es manifestaven a Barcelona per reivindicar les càrregues policials fetes contra la gent d'aquell 1 d'octubre. És a dir, anaven a fer un homenatge a tota la repressió que vam patir com a poble en aquell 1 d'octubre del 2017. Això era el primer aniversari. Com a resposta, moltíssimes organitzacions, entre elles Arran, els CDRs, l'Assemblea, Òmnium, havien convocat de manera diversa mobilitzacions de resposta a aquesta mobilització sindical policial ultra. En aquest context van haver-hi diferents topades amb la policia, en aquest context van obrir-se diferents procediments judicials i en aquest context la repressió va ser sonada. Us he de dir, però, que de tots aquells casos només un continua viu. En la majoria de tots ells el que s'han aconseguit són sonores absolucions i confiem que en el cas aquest que encara continua viu aconseguim també aquest mateix èxit. Així tot, la lentitud en tramitar tot aquest cas ha estat espectacular, segons que ja estem al 2025, i malgrat la urgència i la preferència de tractament de la llei d'amnistia, nosaltres la vam presentar, la vam instar per al cas de l'Adri i companyia, dels 4 de l'Alcohol que diem, i no va ser fins al mes de juny, d'abans de l'estiu, que se'ns va dir que no se'ls donava l'amnistia, en resum, perquè els actes que ells haurien produït no s'emmarcaven en el context del procés,